informatiu diari d'aquest divendres. Comencem repassant les principals notícies del dia que ens ha deixat aquest divendres. El Ministeri de Foment s'ha compromès a desencallar en breu les obres per completar l'enllaç nord de l'autopista AP7 a Figueres. L'alcalde de la ciutat, Santi Vila, explica que l'únic escull que queda per resoldre és la revisió del conveni entre l'Estat i la concessionària de l'autopista, que ha de permetre executar els treballs. Vila, que aquest dijous ha anat a Madrid a reunir-se amb el director general de carreteres, confia que les màquines ja treballin sobre el terreny aquest mateix 2012. Durant la trobada, el Ministeri també s'ha mostrat receptiu a construir dues rotondes a l'avinguda Salvador Dalí, l'antiga Nacional 2, que creua la ciutat abans de traspassar-ne la titularitat al consistori. L'Audiència de Girona ha condemnat a 22 anys de presó al jove gambià que es va dedicar a assaltar, robar i violar prostitutes que paraven a carreteres de l'Alt Empordà. L'acusat escollia les víctimes a consciència, noies d'Europa de l'Est, i les abordava amb un ganivet o un tornavís, aprofitant que estaven desprevingudes. Tots els delictes van tenir lloc entre principis del 2009 i l'estiu del 2010. A l'hora de condemnar-lo, el tribunal dona plena credibilitat al relat de les víctimes que, entre d'altres, van identificar el processat perquè té una cicatriu que li creua a la cara. A més de la presó, l'Audiència també el condemna a indemnitzar les prostitutes amb 1.850 euros. Els Mossos d'Esquadra van detenir un camioner el 12 de maig a Vilamalla, de 21 anys i de nacionalitat eslovaca, com a presumpte autor d'un delicte contra la seguretat del trànsit i un delicte de falsificació de document públic. Mentre feien un control d'alcoholèmia al punt quilomètric 379 de la carretera C31, els agents van veure com un camió circulava en sentit contrari per la rotonda on es feia el control i li van fer indicacions perquè aturés el vehicle. El xofer va fer cas omís de l'ordre i va continuar la marxa, però a la policia li va barrar el pas. El conductor va donar una xifra de 0,96 mil·lígrams d'alcohol per litre d'aire expirat, 6 vegades el permís. I els músics de l'Orquestra de Cambra de l'Empordà han decidit definitivament desconvocar la vaga. Després d'una reunió amb membres del patronat, les dues parts han decidit que l'orquestra ha de seguir amb la seva activitat i paral·lelament han acordat iniciar una ronda de trobades per poder solucionar els aspectes que els enfronten des de fa mesos. La primera reunió està prevista per a mitjans de juny i serà llavors quan hi haurà el primer intercanvi de propostes d'aquestes negociacions. Immersos en un ERO que els redueix la jornada en un 70%, els treballadors havien denunciat irregularitats en la contractació d'alguns músics i que els dos fills del director cobren més que tots els 12 músics junts. I la xarxa social Twitter tindrà aviat una versió en català. L'empresa ha anunciat que els usuaris ja els poden fer arribar les traduccions per incorporar-se-les al seu sistema. Encara no se sap a partir de quina data el menú intern i l'entorn del web seran en català, però es preveu que no tardi gaire. La versió catalana de Twitter arriba després d'una intensa campanya a través de la xarxa en els últims mesos. També s'hi incorporen el basc, el grec, l'ucraïnès, el txec i l'afrikaans. Aquestes 6 llengües ja s'afegiran a les 28 que parla Twitter. Són les més reclamades des de que es va posar en funcionament el centre de traducció l'any passat. Doncs aquí ho deixem per avui i també serà ja per aquesta setmana. Dilluns ens hi tornarem a posar a 2:15 del vespre. Gràcies per la seva atenció, molt bona nit i molt bon cap de setmana. Adéu-siau.